Veniu, veniu. Elles, aquestes alzines, porten molts anys aquí. Dies de... ja estem. Nat, espera't, queda't. Els estic explicant de l'alzina. Nat, escolta, Nat, gràcies per trobar la màscara, Nat. Doncs hola, estem aquí ara a la Casa Via de l'Ubac, que hem d'acabar de fer l'itinerari inclusiu que hem preparat des de la Diputació de Barcelona, juntament amb els companys de Teatrosfera, i jo crec que la gent està molt contenta perquè aquests dos passes que hem fet avui, com a prova pilot per poder intentar incorporar-ho en el programa pedagògic d'aquest parc, ha sigut un èxit. Ha vingut gent en cadira de rodes, ha vingut gent sorda, algú ha fet de cec perquè no ha vingut cap cec, i gent amb bastons, amb mobilitat reduïda, i la veritat és que ha estat un itinerari integrat, que és el que es pretenia, no? Una mica que tota la gent que vingués se sentís ben acompanyada, que entenguéssim explotar els 5 sentits que tenim. El Nat i l'Aura han estat excel·lents, han fet una interpretació de nivell, i jo crec que els nens que han vingut força, s'ho han passat molt bé, i ha estat un èxit. Esperem que això d'alguna manera es pugui incorporar aquí en el Parc dels Senyorets del Munt i l'Ubac, o en altres espais naturals, i que gràcies també a la complicitat de les entitats de discapacitats de Terrassa i Sabadell, que també han fet venir els seus associats, doncs que això sigui una manera que es vagi consolidant en el futur. I bé, estem molt contents, i jo, com des de l'àrea d'espais naturals de la Diputació que hem promogut aquesta activitat, esperem que d'alguna manera això es consolidi.